Accediu al lloc web www.moncada.cat. Cliqueu Instància electrònica. I tramitar ara. Situeu-vos a la instància genèrica i feu clic sobre el ratolí. Podeu identificar-vos amb un certificat digital o amb l'IDCAT mòbil. Informeu el DNI i el telèfon. I cliqueu Utilitza el meu IDCAT mòbil. Si no esteu donats d'alta del servei, podeu gestionar-la clicant l'enllaç Dona'm d'alta. Introduïu el codi que heu rebut al vostre telèfon mòbil i feu clic a Verifica. Es carregarà un formulari amb les vostres dades. Podeu afegir una adreça si no en tenim cap o la que tenim no és la que desitgeu. Assegureu-vos de facilitar un mitjà de contacte actualitzat. Indiqueu l'objecte de la vostra sol·licitud. I adjunteu, si cal, la documentació pertinent. Tingueu en compte els formats d'arxiu i pes màxim admesos. I trieu el fitxer a adjuntar. Podeu veure el nom del fitxer que acabeu d'adjuntar. En podeu adjuntar tants com calgui. Un cop tingueu afegits tots els fitxers, adjunteu-los a la sol·licitud. Cliqueu Continuar. Marqueu la casella per autoritzar i consentir el tractament de les vostres dades. Cal que la marqueu per visualitzar el botó per continuar amb la tramitació. Ara només falta que reviseu les dades de la sol·licitud. I si tot és correcte, cliqueu Enviar i espereu a que es processi la sol·licitud. Quan finalitzi el procés, obtindreu el justificant de registre d'entrada. El podeu descarregar o enviar per correu electrònic.